La Dònia i les seves filles fa més d'un mes que viuen en una habitació d'hotel després de ser desallotjades per ordre judicial de l'habitatge on residien. Aquest dijous, la PA s'ha concentrat a davant de l'Ajuntament de Granollers per alertar de la seva situació, que diuen que va contra la llei. Aquesta és la solució que li ha ofert Serveis Socials de l'Ajuntament. És una solució que no compleix amb els requisits que estableix la llei 24/2015, una llei que s'ha lluitat des de la PA, que és la llei que empara doncs, a les persones que es troben en una situació d'exclusió residencial i que obliga les administracions a oferir un allotjament, un reallotjament digne per a les persones que es troben en situació d'exclusió residencial, com és el seu cas i el de les seves filles, i que l'Ajuntament en aquest cas doncs, està incomplint, com incompleix en molts casos que portem denunciant doncs, des dels inicis de la PA, perquè aquesta és una llei que porta 7 anys en vigència i que les administracions incompleixen de forma sistemàtica. La Dònia paga 600 euros mensuals per una habitació amb un llit i un matalàs i sense dret a cuina, i només els queden 200 euros dels ingressos per passar el mes. La PA insisteix que la Dònia i les seves filles pateixen exclusió residencial per ingressos i no tenen ni alternativa habitacional ni possibilitats d'accedir a habitatge al preu de mercat. Precisament els tres requisits perquè l'administració les reallotgi amb dignitat. Però què significa ser reallotjats amb dignitat? Que arribi com a màxim el 18% dels seus ingressos, que en aquest cas seria menys de 200 euros, que aquest allotjament doncs, sigui habitable, no? Que tinguin suficient espai, no com ara mateix, que tenen, no tenen prou espai ni pels llits de les tres persones de la família i que a més doncs, que es busqui bueno, que tingui cuina, perquè em sembla una utilitat bàsica, i a més doncs, que es busqui un reallotjament més definitiu, amb un lloguer social, amb un contracte de 7 anys, que al final és el que tindrien dret atenent-se a la situació d'exclusió residencial que està acreditada i més que acreditada. Per això la plataforma ha tornat a exigir a l'Ajuntament de Granollers i a la Generalitat que no s'amaguin amb arguments que han qualificat de surrealistes i que compleixin les seves obligacions.